la barrera entre la ciència-ficció i la ciència sempre ha estat molt menys difusa del que ens han volgut fer creure. L'edició genètica es comença a fer, però està lluny de poder crear un superhome. La intel·ligència artificial pot guanyar el millor jugador de Go, un dels jocs més complicats, però està lluny de ser una entitat suprema que ens controla a tots. Hem arribat a la Lluna, però estem a molts anys vista de poder ser una civilització interplanetària. Podem curar malalties, podem fer extremitats biòniques, però podem crear òrgans al laboratori? Doncs la resposta és que no, però sí. És a dir, no podem fer òrgans tal i com els tenim a dintre el nostre cos. No podem fer un pulmó o un fetge o un ronyó iguals que els que tenim nosaltres. Però sí que podem fer aproximacions o simplificacions d'aquests òrgans per tal d'estudiar-los en el laboratori. Però, per si hi ha algun despistat, anem a explicar què és un òrgan. Segons l'enciclopèdia.cat, un òrgan és una agrupació de diversos teixits que formen una unitat estructural encarregada de l'acompliment d'una funció determinada. Un teixit és un conjunt de cèl·lules d'un organisme que tenen la mateixa funció i presenten la mateixa diferenciació morfològica. Així, per simplificar-ho, podríem dir que un conjunt de cèl·lules iguals fa un teixit, un conjunt de teixits fa un òrgan i un conjunt d'òrgans fa el que es diu un aparell o un sistema. Però tornem al tema que ens ocupa. Es poden generar òrgans al laboratori per ser transplantats? Per veure què s'ha fet fins ara, ens n'hem d'anar fins al 1999, a Estats Units, on l'equip del doctor Atala va aconseguir generar una bufeta en el laboratori per posteriorment transplantar-la a varis pacients. Al cap d'uns anys, l'estudi va poder concloure que les bufetes seguien operatives i que els pacients podien tornar a fer vida normal. Uns anys després, el mateix equip del doctor Atala va aconseguir generar uretres i vagines en el laboratori per també, posteriorment, ser transplantats. Igual com va passar amb les bufetes, aquests òrgans fets al laboratori van permetre millorar la qualitat de vida de les pacients a qui els havien transplantat. Però aquests transplantaments d'òrgans fets al laboratori que va fer el doctor Atala i el seu equip són assajos molt primerencs, és a dir, són els primers assajos que s'han fet d'òrgans generats al laboratori i transplantats a una persona, però no és un procediment que es faci molt habitualment. I això passa, doncs, perquè en els pacients que se'ls va transplantar aquests òrgans no tenien cap alternativa ferma i, per tant, es va decidir portar a terme aquests assajos. Però el doctor Atala no va ser l'únic que va fer òrgans en un laboratori i els va transplantar. I ara ens trobem en un dels esdeveniments més complexos i més polèmics de la ciència. Segurament, les persones més grans o que estigueu més posades en aquest camp recordareu aquest esdeveniment tan polèmic. L'any 2008, a l'Hospital Clínic de Barcelona, el doctor Paolo Macchiarini va decidir fer un transplantament de tràquea feta parcialment en el laboratori. Aquest transplantament d'aquesta tràquea feta parcialment en el laboratori va anar d'allò més bé, i en els seus estudis posteriors, Paolo Macchiarini va poder demostrar, o demostrava, que la pacient podia tornar a fer vida normal. Aquesta operació, aquest transplantament, va tenir tanta i tanta repercussió que es va permetre al doctor Macchiarini anar un pas més enllà i, a Suècia, transplantar tràquees fetes completament en el laboratori. Però, malauradament, no tot és or allò que llueix, i no tots els científics tenen una bona praxis científica. El que va passar és que de les 9 persones que van rebre una tràquea feta completament en el laboratori, 7 van morir, i 2 van haver de sotmetre's a operacions posteriors per tal de treure'ls-hi aquesta tràquea. A partir de totes aquestes morts, el que va passar és que van començar a sortir a la llum casos de frau, d'amagar dades. Resulta que la pacient que havia rebut la primera operació de tràquea a Barcelona no havia anat tan bé com Paolo Macchiarini volia fer creure, i tot això va acabar esbombant en un cas de mala praxis científica, on resulta que Paolo Macchiarini s'havia saltat comitès ètics i testeig animal abans de poder fer aquests trasplantaments. Tot això va ser un gran escàndol i va fer canviar moltes visions sobre l'enginyeria de teixits i la medicina regenerativa. Però què va fer que els del doctor Atala funcionessin i els del doctor Macchiarini no? Doncs, bàsicament, la bona praxi científica d'un i el seguiment de tots els passos i comitès que s'han de fer per poder fer operacions tan novedoses com aquestes. Però el que sí que van aconseguir tots dos va ser generar òrgans en el laboratori. I com ho van fer? Anem a veure-ho. Podríem dir, doncs,
que per tal de generar òrgans al laboratori hi ha dues tècniques principals. La primera és el que es diu la tècnica de decel·lularització. Aquesta tècnica consisteix en agafar un òrgan d'un donant i treure-li totes les cèl·lules. D'així, d'aquesta manera, ens quedem amb només la forma de l'òrgan, la matriu extracel·lular, sense cap mena de cèl·lula. Un cop tenim la forma de l'òrgan, el que fem és agafar cèl·lules del pacient i els reposem a dintre d'aquest motllo. Aquestes cèl·lules creixeran i formaran aquest òrgan que després podrà ser transplantat en el pacient i com que té les seves mateixes cèl·lules, no generarà rebuig. El que passa amb aquesta tècnica és que es necessita un donant. És a dir, es necessita que alguna persona doni el seu òrgan perquè aquest pugui ser transplantat. I això és una de les coses que l'enginyeria de teixits i la medicina regenerativa vol lluitar. La medicina regenerativa i l'enginyeria de teixits el que volen fer és ser capaços de generar òrgans completament fets en el laboratori per tal d'evitar dependre d'òrgans de donants. I aquí és on ens trobem la segona aproximació. Com es fa un òrgan completament fet al laboratori? Doncs el que hem de fer és fer un motlle, el que en diguem una bastida, i en diguem bastida perquè fa la mateixa funció que fan les bastides dels edificis. Per tal de fer aquesta bastida o aquest motlle que abans hem fet a partir d'un òrgan d'un pacient traient-li les cèl·lules, ara l'hem de fer en el laboratori. I la tècnica més utilitzada i que està més de moda és la bioimpressió en 3D. Aquesta bioimpressió el que utilitza és una impressora 3D que ens permetrà generar la forma del nostre òrgan, és a dir, la bastida o el motlle, amb cèl·lules ja a dintre. D'aquesta manera, mentre imprimim el nostre òrgan o el nostre teixit, podrem imprimir les cèl·lules que nosaltres volem del pacient a dintre i aquestes acabaran generant l'òrgan fet al laboratori. A més, el fet de tenir aquest motlle és important perquè dona les propietats necessàries per poder generar aquest òrgan. És a dir, li dona propietats físiques, químiques i biològiques a les cèl·lules per tal de poder-se orientar d'una manera o una altra o distribuir-se d'una manera o una altra, ja que no tots els òrgans són iguals i no tots els òrgans ni tenen la mateixa forma ni tenen la mateixa funció. Anem a veure un exemple de com es va fer això. Aquesta rata, amb una orella implantada a l'esquena, es coneix com la rata de Bacanti i és un dels exemples més clars i famosos de què és l'enginyeria de teixits. I com ho van fer això? Doncs el primer que faríem seria imprimir o bioimprimir l'òrgan o teixit que volem generar. És a dir, fabriquem la bastida, en aquest cas, d'una orella. Però la diferència del que acabo d'explicar és que en aquest cas no tindrem les cèl·lules a dins, sinó que les posarem a posteriori tot recobrint la nostra bastida. Un cop tenim l'orella, la bastida, fabricada, doncs posem les cèl·lules corresponents. En aquest exemple, Bacanti va recobrir aquesta orella amb cèl·lules del cartílag i les va deixar créixer fins a tenir l'orella completament recoberta. Un cop generada l'orella en el laboratori, ja està llesta per ser transplantada a la rata. Recordar que aquesta orella no funciona, és a dir, la rata no hi sent. I aquest pas, el testeig animal, encara que sembli una aberració, és un pas molt important per provar noves tècniques en la investigació biomèdica. Però què passa? Que ens trobem problemes. Evidentment, aquests òrgans fets en el laboratori tenen varis problemes que impedeixen ser transplantats al pacient. El primer d'aquests problemes és que aquests òrgans només es poden fer de moment a tamany més aviat petit, ja que a mesura que l'òrgan es va fent gros i gros i gros, tenim problemes perquè les cèl·lules visquin. Això és degut sobretot a que encara no s'ha trobat la manera de poder generar venes i artèries per tal de que aquest òrgan pugui seguir visquent i funcionant quan aconseguim arribar al tamany real d'aquest òrgan. Un altre dels problemes que trobem és que les cèl·lules és molt complicat que s'orientin d'una certa manera com nosaltres volem. És a dir, les cèl·lules al final són éssers vius i no hi ha cap manera de controlar-les 100%. D'aquesta manera, fent la forma de l'òrgan o del teixit que volem generar, les podem incitar a fer unes certes coses, però al final no sempre podem controlar que les cèl·lules fan exactament el que nosaltres volem. I el tercer gran problema és que encara no s'ha trobat la bastida ideal per cada teixit ni la bastida ideal per tots els òrgans. És a dir, com he explicat abans, no és el mateix intentar generar un pulmó que necessita ser elàstic amb un cor que necessita bategar constantment amb un ronyó o un fetge. És per això que l'enginyeria de teixits i el camp dels biomaterials, per posar dos exemples, encara tenen molt i molt de recorregut per fer fins que puguin arribar a generar òrgans completament funcionals en el laboratori. Però actualment, quines solucions tenim? Quines opcions, quines alternatives tenim per generar òrgans? Per què he dit que sí?
Doncs he dit que sí perquè sí que hi ha aproximacions o simplificacions d'aquests òrgans. Una d'aquestes simplificacions és el que es diuen els organoides, que són òrgans molt i molt petits, funcionals, com si fossin el nostre òrgan, fets a partir de cèl·lules mare. Però aquí, en aquest vídeo, no he vingut a parlar d'això. Si voleu que faci un vídeo parlant d'organoides, us convido que deixeu like o m'ho deixeu a comentaris i així podré preparar aquest segon vídeo, que també és molt interessant. Aquí, en aquest vídeo, sobretot, he vingut a parlar dels òrgans en un xip. I no, no vull que us penseu que un xip és això. Un òrgan en un xip és algo similar a això. I el que fa això és combinar les tècniques que us he explicat abans de generar teixits o òrgans en un laboratori i combinar-lo en altres camps, com la microfabricació, la microfluídica o el biosensat. D'aquesta manera, aquests dispositius ja podeu veure que no estan preparats per transplantar. L'objectiu d'aquests dispositius és simular les activitats d'un òrgan, però en comptes de fer-ho tot completament biològic, aplicar-hi factors externs com químics o físics per tal de que aquest dispositiu faci les funcions que fa un òrgan. Aquests dispositius serveixen per estudiar malalties, per fer el que es diu la medicina personalitzada, provar fàrmacs per eliminar el testeig animal o veure i estudiar com interaccionen dos teixits entre ells. Així podrem generar dispositius com aquest o com aquest per tal de simular un òrgan. Si no us ha quedat del tot clar, anem a veure aquest exemple de com és un pulmó en un xip. Aquest és el pulmó en un xip que va fer el doctor Imberg a l'Institut Weiss als Estats Units i que també és el primer òrgan en un xip que es va crear. L'objectiu d'aquest dispositiu és simular la membrana alveolar dels pulmons. Com veiem, està format per un canal principal amb diverses entrades per diferents substàncies. A dins del minicanal, però, en realitat hi trobem tres minicanals, un d'ells separats per una membrana, on es simularà la paret del pulmó, posant-hi les cèl·lules corresponents. Els dos canals del costat el que faran és fer el buit, per tal de simular la respiració i l'elasticitat que té aquest tipus de teixit. En el canal de dalt hi passarem l'aire que respirem, i en el de sota hi passarem la sang que corre per les nostres venes. D'aquesta manera, per exemple, es podrà estudiar com passen els glòbuls blancs de la sang per defensar la paret alveolar de diferents bacteris. I tot això es pot fer en un dispositiu tan petit com aquest. Una de les aplicacions més importants d'aquests òrgans en un xip és el que es diu la medicina personalitzada. És a dir, si un pacient té una malaltia i tenim molts fàrmacs per tal de lluitar contra aquesta malaltia, però no sabem quin fàrmac pot ser més efectiu. Igual, com he explicat abans, generem el teixit que volem estudiar en el laboratori i el posem en aquest òrgan en un xip. Això ens permetrà fer un testeig de fàrmacs en el laboratori per veure com es comporten les cèl·lules sota cada fàrmac. Al final, veient quin fàrmac és millor per a aquell pacient específic, li podrem administrar aquest fàrmac en el pacient per tal de lluitar contra la malaltia que està patint. I ja sé que aquest és un tema molt complicat i que he explicat moltes coses molt seguides, molt ràpides i algunes les he passat molt per sobre. Per tant, aquí us vull donar l'oportunitat de que em deixeu a comentaris o per les xarxes socials preguntes que tingueu referents en aquest vídeo i llavors podem fer un vídeo recopilatori contestant les vostres preguntes si realment hi ha hagut moltes i si no us les contestaré a comentaris i així acabar de polir els termes que falta explicar d'aquest vídeo o que necessiteu o que voleu que s'expliquin millor. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que hàgiu entès una mica com funciona l'enginyeria de teixits i quines aplicacions té. Ens veiem al proper vídeo i adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube, corriendo calle abajo, saludando a mí el primer...